Les mangostes viuen en grups matriarcals on les femelles sincronitzen el part. Així, totes les cries tenen la mateixa edat, com aquestes 6 mangostes ratllades que han nascut fa poc al Bioparc de València. També este mascle de gacela Thompson, fill únic en este cas. La gacela és el segon mamífer més veloç de la sabana africana després del guepard. Totes les cries, mangostes i gacela, creixen amb bona salut.